Bé, doncs, com deia fa un momentet, benvinguts i benvingudes a la sessió informativa sobre viure als Estats Units d'Amèrica, organitzada per la delegació del govern aquí als Estats Units i al Canadà. Avui us presentarem, intentarem breument, tota aquella informació que considerem important, que heu de saber per a tots aquells i totes aquelles que esteu pensant doncs, venir aquí als Estats Units a viure, tant sigui per treballar com doncs, per estudiar. O per totes aquelles persones que ja que fa poc que veu arribar aquí al país i que potser encara doncs, us esteu instal·lant i us queden doncs, dubtes per resoldre, perquè instal·lar-se aquí als Estats Units, doncs, és un procés que a vegades pot portar una mica de temps. Avui us parlarem, com deia, una mica de qui som i què fem a la delegació del govern. Parlarem, evidentment, dels Estats Units, tot i que em sembla que molts de vosaltres en teniu una idea genèrica de què és aquest país tan gran. Parlarem d'un tema important com què heu de fer abans d'arribar, tema de visats, tema de tràmits i què haureu de fer un cop arribats, no? Quines són aquelles petites o aquells passos importants que s'han de fer per assegurar que després el procés d'adaptació i d'instal·lació aquí al país doncs, sigui el més fàcil possible. Parlarem de la comunitat catalana aquí als Estats Units i en concret a l'àrea de Washington, D.C., amb dues catalanes que formen part del casal català i, a més, que fa molt temps que viuen aquí al país i després com us podem ajudar doncs, a que la vostra arribada sigui la més lleugera possible. A mi avui m'acompanya el delegat del govern als Estats Units i al Canadà, l'Isidre Sala. També m'acompanyen la Maria Àngels Espac, que és del Casal Català de l'àrea de Washington, com deia, i la Montserrat Batlle, vicepresidenta del Casal. Aleshores, si us sembla bé, Isidre, delegat, comencem. Molt bé, doncs gràcies, Andrea, i benvinguts i benvingudes a totes per assistir en aquesta sessió, com ha explicat l'Andrea, que està una mica destinada una mica per donar-vos unes quantes pistes de què fer si és que teniu intenció o idea o ja ho teniu fins i tot ja organitzat de vindre a viure aquí als Estats Units, sobretot perquè els Estats Units és un país que en aquest aspecte pot ser una mica enganyós des de l'aspecte de que sembla que és un país conegut, que tots hem vist 50.000 cops, no, diguéssim, a través de les petites pantalles o grans pantalles, i on parlen un idioma que tampoc no és tan complicat, no és un país exòtic, culturalment sembla molt proper, però després ens trobem quan venim aquí que hi ha moltes diferències que bueno, sempre, tots els que estem aquí hem pensat, ui, si m'haguessin dit això abans de vindre, o abans m'hauria pogut estalviar pues, temps, diners, disgustos i altres coses, no? Per tant, la idea una mica és aquestes quatre recomanacions que poguéssiu tindre una mica aquesta informació que potser no trobes en molts llocs i et pot ajudar una mica pues, a fer el teu aterratge aquí sigui una mica més suau, no? Primer, permeteu-nos una presentació. Nosaltres som la delegació del govern de Catalunya als Estats Units i al Canadà. I estem aquí, diguéssim, des del 2008 i vam ser la primera delegació que es va obrir del govern de Catalunya d'exterior fora de la Unió Europea, no? Tenim la seu a la capital del país, com sempre tenim les seus, a Washington, D.C., però també tenim una altra oficina a Nova York, perquè Nova York, primer, és Nova York, és una ciutat molt important, no? Una de les més importants del món, sense cap mena de dubte, però és que, a més, també és la seu de Nacions Unides i hi ha moltes conferències i moltes reunions que estan al voltant d'aquest organisme internacional, no? Som un equip relativament petit, som 8 persones, 6 a Washington i 2 a Nova York, però fem moltes coses, no? I si ens seguiu a les xarxes socials, el Twitter, com es digui ara, el LinkedIn, a la pròpia pàgina web, anireu veient totes les activitats que fem i moltes d'elles, diguéssim, evidentment, les presencials són per la gent que està aquí, no? Però algunes també es pot veure online, com aquesta mateixa d'avui, també podeu participar si és que així en teniu ganes. I finalment, jo sóc delegat des de l'últim trimestre del 2019 i, per tant, potser en algun moment ja m'heu vist tot i, bueno,
Aquí ja tenim una certa experiència, també ajudarà a fer també aquesta sessió. Som una de les 21 delegacions que hi ha actualment. Nosaltres cobrim, diguéssim, el món és molt gran, com ho sabeu, Catalunya és molt petit, però tenim interessos a molts llocs i vull dir, aquest és el mapa actual, no?, del que vegueu dels països on creiem de que hem de tindre més relació i això és una relació a tots nivells, en molts àmbits diferents, ho explicaré, però perquè vegueu una mica el mapa actual que estem, diguéssim, lògicament al nostre entorn més proper, que és Europa, la Unió Europea, però també gairebé cobrim tot el continent americà i actualment, i per tant ara seria, diguéssim, Àsia i Àfrica, els llocs de futur on encara quedaria una mica de marge. Cal dir que no hi ha cap altre govern, diguéssim, no estatal, que tingui una xarxa d'aquesta dimensió. Tenim també Flandes i Quebec, que serien les altres governs, diguéssim, que no són d'un estat, que també tenen una xarxa important, però nosaltres ja cobrim més països que ells. Endavant. Nosaltres què fem? Bàsicament aquí som la representació del govern i, per tant, un dels primers objectius que tenim és promoure i defensar els interessos generals de Catalunya aquí. Això vol dir que estem treballant en molts àmbits diferents, no? I això vol dir que tenim una primera tasca nostra és estar atents de tots aquells àmbits que es puguin establir relacions de mutu interès. O d'interès per nosaltres, per Catalunya, però lògicament també funciona millor quan hi ha interès propi. Tenim la sort, d'alguna manera, que Catalunya doncs, cada cop és més conegut, cada cop és més ben valorat i és un lloc on molts tipus d'actors tenen molt interès en venir a establir relacions i tirar endavant projectes, no? I per tant, això ens facilita molta feina. Nosaltres establim aquestes relacions bilaterals bàsicament amb tots els actors que tenen competències, mateixes competències que nosaltres, no? I que on hi hagi projectes de mutu interès i com ja s'ha dit abans, som un equip reduït i amb la qual probablement podríem fer moltes més coses, però avui dia déu-n'hi-do el nivell de relació que tenim amb diferents àmbits. I com sabeu, no? Lògicament, Estats Units és un país molt gran, un dels més grans del món, i si afegim a més el Canadà, que és un dels més grans del món a nivell, diguéssim, geogràfic, no? No tant de població, però tenim bastanta activitat. I a més, com us deia abans, tenim la seu de Nacions Unides sobretot a Nova York i totes les seves agències. I a més també aquí a Washington també el Banc Mundial, que és el banc de finançament internacional més important del món i lògicament també té molta activitat. I tenim molts fons, també el Fons Monetari Internacional, que en les èpoques de crisi econòmica, com sabeu, és molt ben comú, s'esmenta molt, i per tant tenim aquí un àmbit de treball important. Treballem també per ajudar a que altres entitats fora del govern també tinguin aquí, estableixin relacions pel seu interès. Això és vàlid per les empreses, és vàlid per les entitats de l'àmbit més cultural, per artistes, per universitats, per tot tipus d'actors. I, per tant, qualsevol de vosaltres que en algun moment tingueu un interès per expandir la vostra activitat als Estats Units, també sigueu lliures de contactar-nos. I després també donem suport als catalans que estan establerts aquí als Estats Units. Perquè bueno, també hi ha molta gent que per motius, ja sigui personals o professionals, venen a establir-se aquí. I després, de tant en quant, doncs, poden tindre alguna necessitat, no?, de que algú els resolgui algun dubte, els faciliti algun tràmit, etc. I en dintre també de la mesura de les nostres possibilitats i competències, sempre ho fem, i la mesura que no ho són, doncs, intentem també facilitar la informació. Molts cops, a vegades, el que ens demana la gent és informació. Com ho faig per fer això? Doncs, bueno, us pregunteu, i nosaltres sempre intentarem donar-vos una resposta. Parlem d'Estats Units. Estats Units és un país molt conegut, no? Però a la vegada també que té les seves coses i quan, com us deia abans, quan arribes aquí t'emporta les seves sorpreses, no? No cal dir que són els països més grans del món, tant en extensió com també en població. És un país que està estructurat a nivell federal. Això penseu que és important, molt més del que pugui semblar, perquè a cada estat tenen les seves lleis en algun àmbit.
I pot ser que em diguin, bueno, pues que jo això vivia abans a Califòrnia, això ja no calia fer res, i ara em canvio de país, me'n vaig a un altre estat, a Texas o a Nebraska, on sigui, i ara resulta que m'estan demanant això. O sigui, pot passar perquè és un estat federal i, per tant, la realitat no és igual a cada un dels països. Evidentment, hi ha coses que són comuns, no? Però moltes coses ens afecten el dia a dia, des del carnet de conduir, des de com es fan els tràmits a nivell d'anar a una universitat, el que sigui, són diferents. I com que són diferents, hem d'estar sempre, sempre, sempre pendents, no? Hi ha coses aquí que ja sabeu, no? L'economia encara més gran del món, freca, freca amb la Xina, no? La moneda és coneguda, és el dòlar americà, que no està a la paritat amb l'euro, però està molt proper, és relativament fàcil de calcular els preus, no? És un país molt cosmopolita, molt multicultural, hi ha veureu gent de totes procedències i ètnies, no? I de fet, això és el que ha fet el país, i és un país on realment cal saber anglès. Cal saber anglès per fer molts tràmits. Jo aquí afegiria una cosa, a diferència d'altres llocs, si un arriba i li preocupes que no domino l'anglès a la perfecció, doncs, bueno, veig un missatge que s'està tallant. No em sentiu bé? Andrea, tu em sents bé? Jo no veig cap problema. No sé si s'està tallant per Potser l'altra és la pantalla. Tot perfecte. D'acord. Vale, Gràcies. sembla que aquesta no tenia cobertura bona. I l'anglès és important, és necessari, però a vegades diria una cosa que em sorprèn a mi, que és que, bueno, si no parles anglès perfecte, moltes vegades la gent fa com un esforç per intentar entendre. Això no passa a tots els països, segur que jo tinc una experiència. I per tant, bueno, és millor saber, i si vens a treballar, lògicament, has de parlar molt bon anglès, però són amb aquest tema bastant flexibles i comprensius. I segons les zones, doncs l'espanyol està molt estès. Vull dir, si aneu des de Nova York, a Califòrnia, a Texas o a ciutats grans on hi ha una massa d'immigració important, veureu que hi ha molt de parlant espanyol, i això en alguns casos per algunes feines també és un avantatge, no? Perquè poden agafar una persona que a més de l'anglès sap castellà, l'agafaran abans que un altre que potser no sap. Bueno, anem avançant, potser, perquè això són coses que potser no sabeu. Més important abans d'arribar. Estats Units és un país molt estricte amb els tràmits. I aquí no es pot jugar ni es pot fer una mica el despistat. És a dir, primer és que vindrà amb un passaport que està vigent i que està vigent almenys 6 mesos després de la validesa de la teva estada. Vols vindre aquí un mes de vacances? El dia que entres, com a mínim, el teu passaport no ha de caducar 7 mesos abans, perquè si no tindreu problemes, o fins i tot es poses a que no et deixin entrar. I això que sembla, bueno, doncs si el passaport, bueno, hi ha altres llocs que igual t'ho diuen, però no s'ho miren tan estricte, aquí s'ho poden mirar. I si jo us diria aquí, per exemple, home, si no està caducat, bueno, és igual, vosaltres aneu al lloc que heu d'anar, a la policia i tal, i si dieu que esperen als Estats Units i us caduca d'aquí 3 mesos, no patiu, que ells ja ho saben i ja us retrem. Això és la primera cosa, és mirar la data del passaport, de vigència del passaport. Després, si dius, bueno, vinc de vacances, vinc a fer turisme, vinc a visitar uns familiars, cap problema, pots venir, però hi ha un tràmit que es diu l'ESTA, no? Que és un document que tu tens que fer, que bàsicament el que tens que... és una declaració, no? És a dir, què vens a fer, quants hi estaràs, quins motius tens i tal, que dius, bueno, això, bueno, és obligatori fer-ho, per tant, es fa, i aquí el que us diria és que aneu amb compte també, perquè a vegades hi ha gent que s'ha trobat amb estafes de pàgines que ofereixen l'ESTA, però no és directament. Això és una cosa que us podeu fer vosaltres, eh? No cal anar, no és un document massa complicat, perquè són dades personals que s'han d'omplir, i a més a més dura 2 anys, vull dir, un cop el tens pots entrar i sortir durant aquests 2 anys als Estats Units sense cap mena de problema. Però a vegades també hi ha hagut casos d'estafes d'empreses que diuen que gestionen l'ESTA, no? Perquè te'l fan pagar uns diners
que no estan justificats. En qualsevol cas, també hi ha gent que te fa pagar els diners i te l'acaba fent, però t'està cobrant uns diners per una cosa que realment pots fer-ho tu. I després, no, una carrer, sisplau. Jo una cosa també us volia avisar, diguéssim, seriosament l'aspecte de que, a veure, tindre el passaport lògicament en vigència, això és molt fàcil, treure's l'ESTA també, l'ESTA tu vas com una aplicació i ells te responen relativament poc temps, però tingueu en compte que no pots fer 10 minuts abans de marxar, perquè aleshores tenim, és a dir, feu-ho potser una setmana abans de marxar, perquè normalment en 2 o 3 dies ja responen màxim, potser a vegades el mateix dia o el dia següent. Però l'aplicació de l'ESTA és vàlida un cop te l'han acceptat. I normalment, si no tens antecedents penals o no has anat, diguéssim, estàs passat un últim any de la teva vida vivint a Afganistan o en lloc d'aquestos, no hi ha cap problema per a tu. Però dic, feu-ho i tingueu actualitzat. I després, això és només per visitar, per fer turisme, per reunions de treball, etc. Però no et permet treballar als Estats Units ni et permet apuntar-te a una universitat. I això és molt seriós. Nosaltres vam tindre un cas d'una persona que va vindre a l'ESTA aquí, es va ficar a treballar i va acabar deportat del país. Vull dir que prengueu-vos-ho seriosament perquè això, no? Són molt estrictes. Que et deportin del país no només és per si, ja diguéssim, un problema, no? Si, per aquest moment, que et facin fora, sinó que no et deixen entrar. O probablement durant molts anys no podràs tornar a entrar. Per tant, això és seriós. I si voleu vindre a estudiar o voleu vindre a treballar, el que sigui, doncs probablement aquest projecte ja no pugui tirar endavant. Vale, seguim. Ui, això. Visats. El tema de visats és complicat. És complicat perquè tenen moltes categories diferents de visats. I el que heu de veure una mica quin és el que s'adiu millor a la vostra realitat. No tenim temps d'anar a través de, a través, diguéssim, de mirar-los tots, però tindreu la pàgina web i podeu mirar-ho. I en qualsevol cas, si teniu dubtes, sempre us podreu adreçar a nosaltres. I després també hi ha, pels casos més complicats, sempre hi ha empreses que estan especialitzades en això. Però vull dir, heu de saber quin visat heu d'aplicar. Alguns són més complicats, altres són més fàcils, altres són gairebé impossibles, jo diria, però vull dir, cal tenir, pensar-ho bé en quin aplico. I per tot el tema dels sponsorships, no? Que a vegades hi ha gent que et diu, no, he buscat una feina allà, bueno, si me la donen ja em trobo el visat. No, no funciona així. No funciona així i realment amb el tema d'obtenir el visat, et pots trobar amb dificultats més de les que pugui semblar el que hauria de ser un petit tràmit. I si això no funciona, tota la resta del projecte no tira endavant. Per tant, també us diria, abans de comprometre-vos, jo que sé, a llogar una vivenda, el que sigui i tal, si encara no teniu el visat, i heu de pagar uns diners per avançat i tal, aneu amb compte perquè us podeu trobar dificultats. Ara la cosa ha millorat, però el Covid va ser una mica un descalabro perquè va haver, bueno, no treballava mentre estàvem des de casa i el termini per obtindre, aconseguir tant visats com els americans propis passaports es va allargar moltíssim. Ara ja s'està excusant un altre cop, però vull dir, són terminis que són importants, no? Després també hi ha una cosa que potser algú li pot interessar, és el tema de la loteria de la Green Card. Això és una cosa que quan la gent no coneix quasi bé se n'arriben, diu, què vol dir això? Una loteria? Sí, és justament una loteria. Els Estats Units és un país que és un país que s'ha creat a través de la immigració. Immigració que ha vingut de molts països diferents, que han vingut durant molt temps i que de tant en quant estan obrint perquè necessiten gent. Obren la possibilitat de que gent que tingui interès faci una aplicació, envia una sol·licitud i hi ha una loteria, si et toca, obtens directament la Green Card, que és la residència permanent, per 10 anys, que et dona permís de residència, permís de treball
accés a gairebé quasi tot el que té un americà, excepte algunes coses com votar i altres tipus de drets, no? Però això el que sí que t'obre les portes. Pues això, diguéssim, existeix i coneixem gent que per aquí ja ha passat i li ha tocat la loteria aquesta i li obre les portes a una nova vida, no? També s'ha hagut interès, justament el termini s'acaba el dia 7 de novembre. I això també ho he de saber. I després també sapigueu que tot i que hi ha un consolat a Barcelona, als Estats Units, amb aquest consolat no fan tràmits d'aquestos i tots aquests tràmits que s'han de fer relacionats amb el tema del visat s'ha d'anar a Madrid. I això també s'ha de tenir en compte. I s'ha de demanar a l'ambaixada de Madrid, etcètera, i tal, i és una mica també complicat, però és el tràmit i és el que hem de fer. Vale. Un cop arribeu, jo us diria, perquè això hi ha gent que no ho fa, hi ha gent que si estàs per molt poc temps, potser no cal. Si estàs per un període de temps més llarg, ho hauràs de fer segur, perquè en algun moment et passarà que et caduca un DNI o et caduca un passaport o el que sigui, no faràs un viatge només per fer això. Però hi ha una cosa que és el registre consular, no? Que bàsicament t'estàs empadronant a l'estranger, no? Tu vas a l'ambaixada, els dius, bueno, jo estic vivint aquí i per tant m'empadrono aquí. És una manera de que, primer, si passa alguna cosa, diguéssim, et tinguin controlat i sàpiguen i et puguin oferir ajuda. Si, per altra banda, alguns tràmits als quals tens que accedir no ho puguis fer sense desplaçar-te, no? I un cas que potser heu sentit a parlar és el tema també del cens electoral, no? Que ha sigut problemàtic i justament l'any passat es va reformar la llei electoral, que dificultava molt que la gent que estava a l'estranger pogués votar. Doncs, bueno, això en principi ja està més, ja és més fàcil. I aquestes darreres eleccions del juliol a nivell estatal va ser tothom de més facilitat. Però no podeu votar si no esteu registrats a l'ambaixada. I el pas següent és que us pugueu registrar al Departament d'Acció Exterior, que estem per prestar serveis que no són consulars a tots els catalans que esteu vivint una temporada també llarga als Estats Units. Aquí també teniu l'accés a la web i també podeu enviar un correu. I al respecte, el que us volia dir que això no és perquè estigueu aquí, bueno, vaig aquí a dir que esteu aquí i ja està. No, perquè et dona accés a una sèrie de serveis, no? Una sèrie de serveis que per algun cas serà molt important o no, però que la gent valora bastant bé. En qualsevol cas, són drets que pots tenir, avantatges que si no està registrat no els tens i que si està registrat els pots tenir i després, si vols, tu el pots utilitzar. De tot això que hi ha aquí, des de que, per exemple, hi ha gent que li agrada que quan estan vivint aquí als Estats Units tenen fills petits, que a l'estiu puguin fer les colònies d'estiu amb nens catalans, bueno, doncs ara això ja és factible gràcies al registre de catalans a l'exterior, no? Perquè si no, abans, tu estàs vivint als Estats Units i anaves a l'estiu, enviaves els teus fills allà, potser amb els avis i tal, no es podies apuntar a cap casal perquè aquesta persona no està registrada com a resident de Catalunya, no? Això suposo per residents. Però si ets català, resident a l'estranger, ara ja tens dret, no? O, per exemple, la targeta sanitària individual. Aquí als Estats Units, un dels hàndicaps que la gent té, i sobretot perquè tenim el referent al sistema català de salut públic, que és molt bo, és que el tema de la salut és complicat. És complicat perquè és complicat trobar un metge, és complicat tenir una bona assegurança, ja és molt car, i moltes vegades la gent diu, no, doncs ja aniré al metge quan vagi a Catalunya. Bueno, si vius a l'estranger i ja no estàs empadronat al lloc on vivies abans i vols anar al metge, tampoc no hi podràs anar. Llavors, per tant, el sistema públic català de salut, gràcies a aquesta targeta sanitària, també hi pots anar, no? I això ja us dic que la gent ho està utilitzant bastant perquè són productes interessants, no? I ara passo la paraula a l'Andrea, ella segueix aquesta segona part de tràmits que cal fer i seguim després a les preguntes, això, després aquí a les preguntes. Endavant, Andrea. Gràcies, delegat. Doncs bé, seguim una mica parlant de què és allò, no? Els primers passos o els passos més importants que heu de fer un cop arribeu.
Aquí als Estats Units existeix el que es coneix com el número de la seguretat social, que és el Social Security Number, val? Que és un número que te l'assigna el govern. Cada persona té el seu número des de que neix fins que marxa i és un número que serveix com un DNI, val? Ens serveix per identificar-nos, doncs, davant de les autoritats en temes, per exemple, d'Hisenda, a l'hora de pagar els impostos. És el número que ens permetrà, per exemple, obrir un compte bancari. És el número, doncs, que si anem al metge o ens intentem treure l'assegurança mèdica, doncs ens demanaran aquest número. És a dir, és un número que serveix, doncs, per fer tràmits oficials. Aquest número és imprescindible si voleu treballar. Val? Tota aquella persona que vulgui o que tingui pensat venir aquí als Estats Units a treballar necessitarà aquest número. Aleshores, és un dels primers passos que recomanem que tramiteu i es pot fer a qualsevol de les oficines administratives de la Seguretat Social que tindreu a les vostres localitats o als vostres comtats. Dir que aquest número és necessari per totes aquelles persones que vingueu als Estats Units i que estigueu pensant quedar-vos-hi una temporada llarga. Val? Aquells, els que sigueu estudiants, que estigueu pensant venir, doncs, per uns 6 mesos o un curs escolar, no el necessitareu. Principalment perquè el vostre visat no caldrà, a més, perquè tampoc podreu treballar. Ara parlarem d'això. Val? Aleshores, per tota la resta, per tots aquells que vingueu a viure, a treballar amb la vostra família, doncs és important que el tingueu. Bueno, i dir, i això és molt important, si, per exemple, a Catalunya tenim el nostre DNI, el nostre DNI el compartim, l'ensenyem quan entrem potser a una discoteca, quan entrem a un bar, quan ens el demanen per entrar a un hotel, sí? Aquest número de la Seguretat Social aquí als Estats Units no, és un número privat, val? Que només vosaltres podeu saber el vostre número, ningú més el pot saber, a no ser que estigueu fent un tràmit oficial, val? I és il·legal que qualsevol altra persona el faci servir. I si alguna persona fa servir aquest número, per exemple, per treballar quan no és el seu número, doncs podria acabar amb multes molt grans o a la presó. Val? Aleshores, és un número privat i només vostre. Què més? Bueno, teniu el número de Seguretat Social, el telèfon mòbil és una de les eines principals que necessitareu per una mica fer el vostre acomodament aquí als Estats Units. Per què? Perquè us servirà per això, obrir comptes bancaris, trobar allotjament, saber-vos moure, no? Perquè avui dia sense Google Maps no anem enlloc. Aleshores, doncs, assegureu-vos que si bé veniu per estades curtes, això, per estudiar uns mesos o un any, us recomanem potser que la vostra companyia, preguntar a la vostra companyia telefònica a veure si tenen programes o plans de roaming que us permetria, doncs, estar aquí durant uns mesos sense haver de canviar de telèfon, o per aquells que vingueu per estades llargues, sí que la recomanació és que us compreu aquí una targeta SIM o que us feu aquí un pla de telefonia mòbil. Si acabeu d'arribar, no sabeu gaire molt bé com funciona, el més fàcil és anar, doncs, a un centre comercial, anar a una botiga de telefonia i agafar-vos una targeta de prepagament per fer aquests primers tràmits que necessitareu, doncs, estar connectats a la xarxa o tenir un número local. Val? Bé, i aquells que vulgueu venir i potser seguir utilitzant el telèfon si la vostra companyia d'Espanya no té un pla de roaming que us interessi. Aquí us hem posat un exemple d'una targeta virtual, que és aquestes que es compren per internet, que s'activen al telèfon i que us permeten tenir dades. I amb aquestes dades, doncs, ja us ve un número i el podeu fer servir. Com a curiositat, que sapigueu que aquí als Estats Units el mètode de comunicació més comú entre les persones és l'SMS. Val? Aplicacions com el WhatsApp o el Signal són més comunes entre la població immigrant. Per què l'SMS? Doncs perquè aquí realment l'SMS és gratis
en qualsevol pla, qualsevol targeta SIM, inclou missatgeria gratuïta, aleshores doncs, ha resultat que el WhatsApp o Signal, que és el que ens permet allà doncs, tenir aquests missatges gratis entre, i fer grups i comunicar-nos entre nosaltres, doncs aquí l'SMS sempre ha estat el mètode més fàcil. Què més? Aquells que vingueu a treballar, sobretot els que vingueu aquí a treballar o a viure per estades llargues, els estudiants potser no us cal tant, però els altres sí que la recomanació és obrir-vos un compte bancari. Val? Es pot obrir a qualsevol oficina o sucursal bancària dels Estats Units i el que vosaltres haureu de demanar un cop aneu a obrir el compte és el que es coneix com el checking account, que és el compte corrent. Val? Veureu que hi ha molts tipus de comptes, els savings accounts, que és el compte d'estalvi, d'inversions. El primer que necessitareu és un checking account. Per què? Perquè és allà, és en aquest compte on les vostres empreses, els vostres empleats, us ingressaran el sou. I és el compte que us permet doncs, fer transferències i una mica doncs, gestionar el vostre dia a dia. Un cop obriu aquest compte, una de les coses que el banc us farà és donar-vos una targeta de dèbit, val? I ja més endavant sí que podreu aplicar o sol·licitar la targeta de crèdit. I aquí és una cosa important, tant pels que vingueu a viure a llarg termini com els que vingueu a estudiar. És molt probable que les targetes de dèbit que feu servir a Catalunya aquí no funcionin, val? Nosaltres recomanem intensament que vingueu amb una targeta de crèdit. Aleshores, aneu allà a les vostres entitats bancàries, pregunteu per les targetes de crèdit, quines serien les comissions, quines serien les condicions, i no vingueu aquí sense una targeta de crèdit perquè passa. I a mi personalment em va passar, vaig venir amb una de dèbit i em vaig quedar, doncs, sense diners, pràcticament, perquè no podia fer tràmits ni treure diners. Molts establiments no l'acceptaven per pagar. Aleshores, doncs, bé, va ser unes primeres setmanes interessants. També que sapigueu que el mètode per pagar principal aquí, com està passant més i més a Catalunya, és la targeta. Hi ha molt poca gent va amb cash, no? Amb efectiu. Aleshores sí que necessitareu sí o sí una targeta. Que hi ha situacions en què el vostre banc posa problemes o que les comissions són molt altes, doncs us hem posat aquí per aquells que sobretot vingueu a estudiar i que estigueu uns mesos, algunes targetes que potser us poden ser d'utilitat. I una de les més conegudes és la Revolut. Val? Són targetes que us permeten doncs, fer tràmits a nivell internacional sense gairebé cap cost. Aquí també us trobareu altres sistemes de pagament. Doncs, per exemple, el PayPal o el que allà a Catalunya coneixem com el Bizum. Aquí el Bizum no existeix, però existeix un sistema semblant i que el sentireu a parlar, que és el Venmo o el Zelle, que estan vinculats als comptes bancaris. Aleshores, el Venmo no, el Venmo és una aplicació que no necessitareu compte, però el Zelle sí, doncs és el mateix. És igual que un Bizum i que potser doncs, us trobareu que hi ha establiments doncs, on podreu pagar amb aquests sistemes. I parlant de diners, un parell de curiositats que sorprenen, no?, quan algú ve aquí als Estats Units, és una de les coses doncs, que més ens crida l'atenció els primers dies. Un és el tema de les famoses propines. Aquí als Estats Units, les propines, d'alguna manera, i sobretot el sector de la restauració són el que diríem, i per això us ho hem posat entre cometes, però són obligatòries. Val? S'espera que les persones doncs, deixin una propina, els americans normalment acostumen a deixar entre el 15 i el 20% del total, als restaurants. Sobretot en aquells llocs on ve un cambrer o una cambrera a servir-vos personalment. No? S'espera doncs això, que es deixi doncs, una propina. Aleshores, hi ha vegades que vosaltres rebreu el rebut del compte, no? Del restaurant o del cafè i us vindrà amb el preu que us costa el cafè, que tindreu, bueno, està la fotografia aquesta a la dreta,
I aleshores hi ha una línia. En aquesta línia és on vosaltres heu de deixar doncs, el que considereu correcte com a propina i després fer la suma. Hi ha vegades que ja la pròpia compta us ajuda a fer el càlcul i altres vegades que no. Però que sapigueu que això, que és educat i que s'espera doncs, que la gent deixi una propina, sobretot en el sector de la restauració. L'altre tema que sorprèn, i sobretot al principi, i que costa una mica de fer-se la idea, és el tema de l'IVA, els productes. Qualsevol producte, servei, ja sigui un supermercat, a una botiga de roba, al cinema, al restaurant, o una botiga d'electrodomèstics, és igual, tots els preus que vosaltres veieu, el prestatge o el menú o el catàleg, mai contenen l'IVA. Aleshores, penseu que o no serà el preu que us cobraran a caixa. Aleshores, compteu que si us posa que us costa un cafè 4 dòlars, anireu a caixa i us cobraran una miqueta més. Això és normal i això és perquè doncs això, l'IVA sempre es calcula al final. Això costa una miqueta de fer-se la idea al principi. Allotjament. Com trobem pis un cop arribem aquí als Estats Units? Doncs bé, el primer que cal tenir en compte a l'hora de llogar un pis és, primer, el cost de la vida. Val? Quan vosaltres feu el vostre pressupost per venir a viure aquí als Estats Units, doncs compteu, és impossible treure un preu mig o de què em costaria viure on sigui, no? A Nova York, a Los Angeles, a Boston, a Chicago, perquè cada ciutat i cada zona i cada estat té els seus preus. Aleshores, si ja sabeu més o menys a quina àrea, aneu directament a aquella àrea a buscar doncs, com està el cost de la vida per fer-vos una idea de què us podria venir a costar un pis. També s'ha de tenir molt en compte la distància. A vegades veureu, ai, mira, doncs, la zona més residencial està al nord i no sembla gaire lluny del centre. Bé, mireu a veure què amb el Google Maps, que ens permet fer aquests recorreguts, mireu a veure a quina distància està del centre de la ciutat, de la vostra feina, de les escoles dels vostres fills, de la vostra universitat, perquè aquí les distàncies són molt grans i a vegades enganya. I no sempre les àrees residencials estan ben comunicades. Val? Aquí ja ho veurem després, el cotxe és imprescindible també. Sí, tenir un cotxe. No sé que estigueu a ciutats grans com Nova York, Chicago, Washington, que estan molt ben comunicades amb transport públic. La resta sí que feu això, afegiu al vostre pressupost de viatge que possiblement necessitareu un cotxe. També teniu en compte que la majoria dels lloguers, els llocs, bé, dels pisos per llogar, no estan moblats. Aleshores, això és molt comú que us lloguin un pis buit. Això s'ha de tenir present. Aquí us hem posat algunes pàgines per buscar aquí encerclades, el Zillow, el Realtor, el Facebook Marketplace o Rentals, que és on normalment la gent sol trobar pis per llogar. La nostra recomanació, i com a experiència també personal, és veniu aquí potser llogant un Airbnb, un hotel, un pis doncs, de curta durada i busqueu des d'aquí allà on voleu viure. Perquè a vegades doncs, les zones poden, no és el mateix veure-ho des d'internet que veure en persona, us feu una idea de quina és la distància realment. Hi ha molts llocs que no són peatonals. Aleshores, això també potser pot canviar la vostra experiència si al principi no teniu cotxe. Aleshores, us recomanem que doncs, vingueu aquí i feu la recerca que potser us beneficiarà més. Els que aneu a les universitats ho teniu molt fàcil. Moltes universitats, la gran majoria aquí als Estats Units, ofereixen el que es diu els dorms, les residències universitàries, sí? Els dormitoris. És l'opció més habitual, sobretot pels que veniu com a estudiants internacionals, i és la que més recomanem, perquè ja que veniu aquí, doncs, tindreu una experiència molt millor si esteu ja dins
del campus, no només estudiem, però també vivim. De fet, hi ha moltes universitats que els 2 primers anys de carrera en els propis estudiants americans els obliguen a estar, el primer o el segon any, els obliguen a estar dins del campus. Val? Per saber una mica més sobre els dormitoris, pregunteu a les vostres universitats. Ells us ajudaran en temes del cost, de condicions, de quan entreviure i si estan, quins serveis ofereixen, si hi ha rentadores, si hi ha menjadors, si hi ha cuina dins l'habitació, si està fora. Val? Els que preferiu anar a viure fora del campus, doncs aleshores sí que haureu de buscar-vos un apartament com, doncs, com el que comentàvem abans, sí? A les pàgines que us comentàvem abans, podeu preguntar a la vostra universitat si què recomanen. Moltes universitats tenen el que es coneix com els fòrums d'estudiants, que són doncs, grups de correu on els estudiants doncs, s'intercanvien informació, ei, se m'ha quedat un pis lliure, o estic venent un llit, qui el vol? Aleshores, aquí potser també us ajudarà a trobar pis. I sempre reviseu molt bé les condicions del lloguer, sobretot si busqueu apartaments fora del recinte universitari, perquè pot haver molts casos de frau, val? Aleshores no pagueu mai per avançat, no doneu mai cap document si no esteu segurs de que aquell lloc és lícit, etc. Estic veient moltes preguntes, però com dèiem al principi, vosaltres aneu deixant-les que les respondrem al final. Treballar. Hi ha hagut moltes preguntes quan heu omplert els formularis sobre treballar als Estats Units. Com deia el delegat al principi, per venir aquí és requisit tenir un visat, val? Aleshores, qui pot treballar aquí? Doncs només els ciutadans, els que tenen una green card i els que tenen visats que permeten treballar. I quins són aquests? Doncs de tots els que hi ha, de més de la vintena de visats que existeixen, els que creiem que us aplicarien més són els Jotes i les Eles. Val? Els que vingueu amb un visat de Jotes, tots, són tots aquells que veniu doncs, per un programa d'au pair, per un programa d'universitat com a professors, per fer pràctiques com a estudiants, però que ja veniu des de Catalunya amb el visat aprovat i tret des d'allà. Aquí aquests visats no es poden treure. I els Eles, que són aquelles persones que veniu doncs, des de Catalunya, que la vostra empresa us envia a treballar aquí als Estats Units. Aquests visats, evidentment, també serveixen per treballar. I aquests visats normalment inclouen visats que per la família. Si veniu amb la família, doncs tindran opció de sol·licitar aquests visats i normalment si la família, la parella vol treballar o els fills, si són, si se'ls permet, haurien de demanar un Employment Authorization Document per poder doncs, treballar. Ah, les H també, que veig per aquí. Els visats H també. De fet, aquest visat és el visat que tothom aspira a tenir, que és un visat on l'empresa americana et contracta, t'esponsoritza, et patrocina i et contracta des d'aquí. Tu estàs a Catalunya, et contracten, et tramiten el visat i aleshores tu ja vens amb aquest visat. Aquest visat et lliga a l'empresa. Val? O sigui, tu estàs contractat per l'empresa. No és un visat que tu arribaràs aquí i després et posaràs a treballar allà on vulguis. És un visat que l'empresa te l'està donant. I un cop aquest visat o l'estada a l'empresa o el contracte se t'acaba, normalment el visat se t'acaba. Aleshores, és un visat que està lligat amb el contracte de feina i que això s'ha de tramitar des de Catalunya, és el que dèiem al principi. És gairebé impossible arribar aquí sense res i començar a treballar. Val? Els que sou, que veniu en l'àmbit internacional d'estudis, els estudiants que veniu amb un F1 o un FJ o un J1, aquests visats et permeten treballar, però hi ha moltes restriccions. És a dir, per exemple, els EFAs, que sou els que potser, si no m'equivoco, la gran majoria tindreu, perquè són els que et permeten anar a estudiar a la universitat un semestre o un any, potser et permeten treballar, però, per exemple, fent feines dins del campus. Un màxim de 20 hores, si no m'equivoco, amb feines molt concretes. Si és fora del campus, ha d'estar molt justificat
I si són pràctiques, només són pràctiques per, en sectors molt específics relacionats amb els teus estudis. Aleshores, tots aquells que vingueu amb uns Fs o uns Js, pregunteu a les vostres universitats, al Departament d'Administració que us ha ajudat a fer aquest visat i pregunteu quines són les condicions per treballar al país, perquè és molt restrictiu. Val? Clar, hi ha molta gent, a vegades, penseu, no? Hi ha moltes persones que a vegades venen amb un J i s'estan aquí 5 anys, o un L, o un H, un visat H. Aleshores, un cop estàs aquí al país més de 5 anys, pots fer els tràmits per aplicar la Green Card. I aquesta Green Card, aleshores, ja sí que et permet, el que deia el delegat abans, treballar i viure, doncs, com si fossis local, un americà. Val? Aleshores, hi ha molta gent que a vegades penseu, ah, és que va anar amb un L i es va quedar 10 anys. Sí, perquè possiblement o el van renovar o van sol·licitar la Green Card. Però tots aquests visats, un cop s'acaba el contracte, s'acaba l'estada, has de marxar. Un altre tema molt important a l'hora de venir aquí als Estats Units i que heu de tenir molt en compte, és el tema de l'assegurança mèdica. Com deia el delegat al principi, als Estats Units no existeix un sistema públic sanitari com el que coneixem a Catalunya. I aquí anar al metge és molt car. Un mínim incident, és a dir, un se'm torça un peu, m'he tallat la mà o em fa molt mal l'estómac i tinc un virus, a vegades pot arribar a ser molt costós. Aleshores, s'ha de tenir una assegurança mèdica. Val? Tenir una assegurança mèdica no vol dir que no paguem per anar al metge, perquè aquí el sistema sanitari és un tema de copagament. És a dir, per molt que tinguem una assegurança mèdica que en la majoria dels casos ens cobrirà gairebé, o sigui, la major part del cost del tractament mèdic, sí que sempre acabarem pagant. Aleshores, que no us sorprengui si veniu aquí, teniu una assegurança mèdica que està molt bé, aneu al metge perquè us fa mal al cap i hagueu de pagar 15 dòlars, 20 dòlars, 50. Això depèn del pla, però sempre, segurament, haureu de pagar alguna coseta. Si sou els estudiants o els que vingueu ja finançats o patrocinats per una empresa, normalment les empreses i les universitats ofereixen una assegurança mèdica doncs, als estudiants i als treballadors. Val? De fet, les feines aquí als Estats Units, una dels criteris, dels requisits que la gent quan busca feina busca és, ui, quina cobertura sanitària m'està oferint aquesta empresa. I és un dels oferiments que dins del paquet de contractació doncs, serveix per atraure treballadors. No? El tipus d'assegurança mèdica, si cobreix més o menys. I ara els estudiants igual, la vostra universitat us hauria de doncs, ajudar a aconseguir una assegurança mèdica i fins i tot hi ha universitats que dins del recinte universitari hi ha un centre mèdic on els estudiants hi poden anar. Què passa si no esteu segurs de la vostra assegurança mèdica? O si veniu aquí i dieu, ui, és que jo arribo el 30 d'octubre i fins al 30 de novembre no començo i, per tant, no començo a treballar o a estudiar i no, la meva assegurança no comença. Doncs és molt important i recomanem que vingueu amb una assegurança mèdica privada contractada a Catalunya. Sí? Hi ha moltes empreses o molts programes com el RAC, el IATIS, bueno, que ofereixen aquestes assegurances de viatge. Doncs veniu amb una d'aquestes. No entreu als Estats Units sense una assegurança mèdica perquè no ho voleu, però si passés alguna cosa seria molt costós. I bé, com dèiem fa una estoneta, aquí als Estats Units les distàncies són molt grans, a vegades molt més dels que ens pensem, i podeu estar vivint a un lloc que es diu que és el centre o a l'àrea urbana de la ciutat i possiblement tenir 1 hora en cotxe fins a arribar al centre. Els que aneu a Los Angeles, a San Francisco, veureu que això és veritat. Els que aneu a Nova York i viviu a les afores, doncs també. Aleshores, aquí necessiteu cotxe. Val? Els que vingueu per estades curtes, els que
no tingueu encara clar, doncs, amb el carnet de conduir espanyol més el permís de conduir que es pot treure a la DGT, això ens serveix per un any, val? Podeu estar aquí al país doncs, durant un any conduint amb aquell permís. Pels que vingueu per estades llargues i un cop tingueu el Social Security Number, el número de la Seguretat Social que comentàvem al principi, ja podreu treure-us el carnet local. Val? Cada estat té el seu carnet, segurament haureu de fer, depèn de l'estat, però haureu de passar un altre cop l'examen teòric i el pràctic i us donaran un carnet com el que veieu aquí a la foto, per exemple, aquest és de Pensilvània, doncs us donaran un carnet de conduir, que aquest és realment el que serveix aquí també com a DNI. Sí, molta gent, per exemple, per volar dins dels Estats Units, doncs molta gent fa servir aquest carnet per conduir. Això, el cotxe és un dels mitjans més necessitats, però clar, si aneu a ciutats grans com Nova York, Washington, Boston, el que dèiem, no? Doncs també teniu molts altres transports públics que funcionen fantàsticament i amb els quals us podreu doncs, moure. I els que aneu a les universitats, això també tingueu en compte, busqueu on està la vostra universitat, perquè potser si aneu a universitats com Georgetown a Washington, la CUNY a Nova York, Harvard a Boston, potser sí que estan prop de les ciutats, però hi ha altres com Yale o bueno, milers d'altres que potser estan en un lloc remot i que per anar a les ciutats, doncs, necessitareu buscar la manera de com arribar-hi. Sí? Normalment aquestes que estan una mica més aïllades ja la gent no surt del campus, fa vida al campus perquè és el més fàcil i el més divertit. Aleshores, ara sí, estem aquí, portem un temps vivint, sobretot aquells que hem vingut ja per viure durant un temps, que ens trobem, enyorem Catalunya, la trobem a faltar, parlar català. Què podem fer? Doncs aquí al mapa veieu que a tot Estats Units hi ha molts casals catalans doncs, que fan activitats, que es reuneixen, són una mica no, el punt de trobada de la comunitat catalana. I avui tenim aquí la Maria Àngels i la Montserrat, que elles són membres del Casal Català de Washington, i doncs, que ens poden parlar una miqueta de què fa un casal català aquí als Estats Units i quin és el seu servei cap a la comunitat catalana, quan vulgueu. Hola, jo sóc la Montse Batlle, jo sóc la vicepresidenta del Casal Català de l'àrea de Washington. El casal funciona una miqueta com tots els casals catalans que hi ha a l'estranger. Som un punt de trobada per als catalans i catalanes que vivim a l'estranger, bueno, que vivim aquí, i ens trobem en ocasions puntuals. Per exemple, la setmana que ve farem una castanyada, després ens trobarem per Nadal, i això durant tot l'any. I llavors també tenim l'esplai infantil, que és un punt on els més petits recreem una miqueta el que seria un cau, no? Que està a Catalunya, doncs ho fem aquí perquè, doncs, per fer una mica de caliu i que vegin visquin la cultura i la llengua una miqueta com seria quan estem a Catalunya, però des de fora. I res, jo fa gairebé 20 anys que visc aquí als Estats Units. En fa 3 que vam començar el casal. El casal ja estava funcionant des de feia molts anys, però li vam donar una embranzida nova fa uns 3 anys i ens vam fer oficials, i ara ja som casals oficials de catalans. Us passo a la Maria Àngels, que és una companya del casal. Maria Àngels, em sembla que estàs en silenci. Sí, perdó, no m'havia fixat. Bon dia a tothom, bon dia des de Washington, bona tarda a tots els que ens esteu seguint des de Catalunya. I res, jo sóc la Maria Àngels Sparks i sí, sóc membre també del Casal Català de l'àrea de Washington, i som un casal que, malgrat la tradició
aquí d'activitats alrededor de tot el tema del casal que hi havia aquí a la ciutat i a l'àrea d'influència de Washington, que és Maryland, Virginia. Feia molts anys que funcionava, ens vam constituir com a casal amb membres socis recentment i ja som una comunitat catalana reconeguda també pel Departament d'Exteriors, el que ens permet doncs, fer moltíssimes més activitats, participar també de coordinar-nos amb altres casals, participar en actes institucionals i al final la nostra missió és mantenir el nexe, no? Les arrels de tota la comunitat que vol estar connectada amb tot el que està passant, amb tot el que passa a Catalunya i reproduir una miqueta, no? Totes aquestes festes i tradicions que volem que es mantinguin dins de la nostra família, de la nostra comunitat, mantenir-nos en contacte entre nosaltres i, com deia la Montse, doncs, poder continuar celebrant doncs, els Nadals, el Cagal Tió, el Carnestoltes, el Sant Jordi, les festes de Sant Joan, revetlles, etc. I aleshores doncs es tracta això, no? De mantenir viva la comunitat catalana, conèixer-nos entre nosaltres i bé, això bàsicament és el que fem. No sé, Gràcies, Maria si Àngels. més no. Gràcies, Montserrat. Doncs sí, tots aquells que estigueu, doncs que vingueu aquí, tingueu curiositat o us vulgueu informar sobre el casal de la vostra àrea, si voleu ens podeu contactar i nosaltres podem posar en contacte doncs, amb el casal de la vostra àrea respectiva. Molt ràpidament, i abans de passar a les preguntes, que n'hi ha unes quantes, aquí als Estats Units, a més de nosaltres com a delegació, també hi ha més presència catalana. Tenim les oficines d'acció, les oficines de l'Institut Ramon Llull, oficines de l'Agència Catalana de Turisme, que també doncs, fan la seva tasca de difusió i col·laboració amb doncs, els seus respectius a l'àrea americana. Com us hem dit al principi, només per recordar-vos que nosaltres estem aquí per resoldre les vostres preguntes, estem aquí per atendre sempre que tingueu una situació d'emergència, sempre que tingueu necessitat d'ajuda, doncs, que no sabeu com què fer o quines passes seguir, doncs contacteu-nos perquè doncs, us podrem ajudar. També fem molta difusió d'iniciatives liderades per catalans i catalanes aquí als Estats Units i al Canadà, perquè sempre ens és una alegria veure com catalans i catalanes que estan aquí doncs, vivint fan actes, fan iniciatives doncs, que tenen renom i van lluny. I donem suport, com veieu, doncs, als casals d'aquí dels Estats Units i del Canadà. Aleshores, tot el que us hem explicat avui i molt més ho podreu trobar a la guia d'acollida que tenim preparada i que està publicada a la web de la delegació. Un cop acabem la sessió aquesta setmana, us compartirem no només la gravació d'aquesta sessió perquè la tingueu, per si voleu en un futur consultar-la un altre cop, sinó també enllaços que hem estat comentant a les pàgines del Departament d'Immigració dels Estats Units, pels visats, la guia i les sessions al Canadà per tots aquells que potser doncs, us estigueu plantejant entre Estats Units i Canadà. I bé, estem aquí, estem a totes les xarxes i també dir no, que estem físicament a Washington i a Nova York, per si ens voleu venir a visitar. Aleshores, ara sí, bé, abans de passar a les preguntes, sí que m'agradaria doncs, aprofitar que tenim aquí a la Montserrat i a la Maria Àngels perquè ens expliquéssiu també una miqueta com és viure aquí als Estats Units. Com ha dit la Montserrat, ella fa 20 anys que està aquí, que viu a l'àrea de Washington. La Maria Àngels fa uns 4 anys. Aleshores, doncs, expliqueu-nos què els hi podeu dir a tots aquests companys que s'estan plantejant venir i com ha estat la vostra experiència, no? Com a catalanes que un dia van decidir doncs, creuar l'Atlàntic i arribar aquí. Doncs, mira, jo vaig arribar amb un programa de professors visitants. Jo sóc bueno, vaig fer filologia anglesa i vaig entrar aquí a una escola primària a ensenyar anglès i d'això, doncs, ja fa 20 anys, vaig entrar amb un visat
que em va facilitar l'empresa que em va contractar, em van donar una jota. Llavors ja vaig passar un ACH, una Green Card i finalment a un M'he nacionalitzat i ara ja no he de portar visats. Però això ha sigut un procés molt llarg. Vull dir, això vaig trigar poder 12 o 13 anys que vaig estar amb visats. El que ha explicat l'Andrea és cert, no? El dels visats és la part més complicada i s'ha de ser molt, molt, molt estricte. Només que estiguis un dia de manera irregular al país, hi ha raó suficient perquè no trobis feina o perquè et despatxin, et deportin i que llavors, que a més, et prohibeixin l'estada al país durant molts anys. Em sembla que són com uns 10 anys, no? En el moment que hi ha una irregularitat. En qualsevol cas, sempre s'ha de tenir un contracte vigent. I els profes, sobretot els que són bilingües, en aquí hi ha molta feina. No és difícil tenir una feina, no és difícil trobar una feina, però cal trobar una empresa o un districte que estigui disposat a fer d'espònsor. En tant que tinguis un espònsor, viure i treballar aquí és molt senzill. Els profes en aquí, des de la meva banda, evidentment, jo fent de profe, doncs us puc parlar del que faig. La feina és dura perquè el sistema escolar és una mica complicat, però està molt millor pagat que a Catalunya. Treballem menys hores i no diria ni que és millor ni pitjor, però el que sí és que aquí tenim moltes oportunitats de creixement. Aquí, tot i que entres amb un sou base i amb una titulació, l'empresa sempre t'emputxa perquè continuïs fent formació. Aquí els màsters te'ls paguen les empreses normalment. O sigui que és com a nivell professional és molt positiu. Almenys jo tot el que puc dir-vos és molt positiu. Si teniu alguna pregunta concreta, els que sigueu profes, me la podeu enviar a través del xat, jo us contestaré. I res més. Andrea, et passo. Sí. Estava llegint algunes preguntes, però abans, Maria Àngels, no sé si ens pots explicar. A més, tu vas venir aquí amb dos fills adolescents i vas haver de fer tota la feina i el tràmit de posar-los a les escoles i ara jo sé que alguna la teva filla esteu mirant també el tema dels les convalidacions amb les universitats catalanes perquè he vist alguna pregunta al respecte. Aleshores, si ja, així ja aprofitem i comencem a respondre Sí. preguntes. Doncs gràcies, Andrea. Sí, la part dels visats crec que ja està bastant coberta i tractada. També potser aquesta part, no?, de fer un trasllat pensant també més en la part més familiar, de quines són les implicacions de la família que acompanya a la persona que es trasllada, perquè, bueno, en alguns casos potser són els dos que es traslladen per poder venir a treballar legalment aquí als Estats Units, però en molts dels casos és un membre de la unitat familiar o de la parella que es trasllada i l'altre l'acompanya, no? Que aquesta va ser una mica la meva situació. Aleshores, en el meu cas, jo vaig poder gaudir d'un L2, per tant, jo vaig poder també tenir permís de treball des del primer moment, tot i que jo depenia del visat del meu marit. I en el cas dels nostres fills no va haver-hi cap tipus de problema en poder-los doncs, matricular al districte escolar que els hi va tocar. Ara bé, en el cas de que els nanos a certa edat vulguin tornar a Catalunya a estudiar, doncs sí que s'ha de tenir en compte tot el tema de les homologacions de les titulacions, que bàsicament les més importants, les dues etapes, els dos cursos més importants a tenir en compte són quart de l'ESO i segon de batxillerat, que serien en equivalències en graus als Estats Units seria el 10è grau i el 12è grau. En dos casos, depenent de la situació en què es trobin aquestes famílies. En el cas que hagin estat famílies que s'hagin registrat en el registre consular de l'ambaixada, tots aquests tràmits d'homologació per tornar a estudiar a Catalunya s'ha de fer tota la legalització, la part, diguem-ne, americana aquí a la high school, diguem-ne, a través de notaris, fer tota la tramitació en els Estats Units i després presentar
tota la sol·licitud d'homologació de la titulació a davant del portal web a través de l'ambaixada espanyola. En el cas que siguin estades curtes, que la família o bé no s'hagi traslladat en totalitat o que només hagi vingut el nano per fer un curs acadèmic i que no siguin residents als Estats Units en tant que no s'han donat d'alta el registre consular, la sol·licitud d'homologació es pot fer a través del Consorci del Departament d'Educació, a través del seu portal, però ve a ser el mateix. S'ha de legalitzar la titulació als Estats Units, que implica doncs, que un notari ha de legalitzar el digital transcript de les notes qualificacions realitzades als Estats Units. S'ha d'apostillar aquesta documentació al Departament d'Estat de l'estat on està resident el nano i presentar la documentació, fer la traducció a l'espanyol a través d'un traductor reconegut oficialment per l'ambaixada espanyola, presentar tota aquesta documentació i aleshores fer la sol·licitud. És un procediment que, bueno, jo ara us ho puc explicar detalladament perquè em trobo amb la meva filla gran doncs, que estarà en aquesta situació de voler anar a estudiar els seus estudis universitaris a Barcelona i bé, és per això també que ho tinc una mica més fresc i ho puc explicar així una mica amb més detall, però és un procediment una mica complicat i també val la pena mirar-s'ho en temps. Amb altres catalans expatriats aquí als Estats Units que es troben en la mateixa situació que nosaltres, estem parlant, coneixem gent que estan en la mateixa situació i moltes famílies opten també per contractar agències que els ajuden i els donen suport per fer aquests tràmits que són una mica complicats a vegades, però es pot fer directament, amb molta paciència, consultant la web del Departament d'Educació, etc. Però sí, he vist que hi ha hagut alguna persona que preguntés en aquest sentit i és una mica complicat. Sí. Una cosa, vull afegir una cosa d'això que has dit, Àngels. Responem una mica més la pregunta que està dient la Laura sobre la seva filla que està a Maine. Efectivament, hi ha un problema ara amb el tema de l'homologació dels títols que ve derivat d'un canvi a Real Decret que es va fer el 2022, l'any passat. I això ha ocasionat doncs, uns canvis que això ha ocasionat a la seva vegada uns retards molt importants en el tema de l'homologació dels títols. I això, evidentment, doncs, la gent està una mica, diguéssim, molesta i s'està buscant, intentant buscar solucions. La setmana que ve, el 6-7 de novembre, hi ha una reunió a Madrid, justament del Ministeri amb els autonomistes, que també hi ha una persona de la Generalitat, justament per parlar d'aquest tema, de com es pot mirar de resoldre aquest problema, que, perquè, clar, no és, diguéssim, massa intel·ligent i massa just fer perdre un any perquè les homologacions van tan poc a poc que no hi ha una noia que ha estudiat aquí, en aquest cas als Estats Units, però pot haver fet en altres països, no? I, per tant, tothom és conscient d'aquest problema, no s'ha resolt encara, s'està treballant en fer que aquests tràmits durin menys i en alguns casos els alumnes autònoms ja han dit que deixen que la gent es matricule provisionalment amb l'esperança que abans que acabi el primer any es pugui haver homologat el seu títol i es pugui fer una matrícula definitiva amb aquella persona, no? Però sí, és un tema que s'està intentant resoldre ara i que bueno, ja anirem informant a mesura que sapiguem més informació. Vale. Aprofito per també contestar un tema que havia sobre homologació de títols universitaris. Això depèn molt de l'especialitat. Vull dir, si és la medicina o dret, o això s'ha d'homologar, perquè si no, et donaran feina. En canvi, altres títols universitaris no cal homologació. Tu pots anar a una universitat catalana dient que has fet economia, per exemple, i no et demanaran que homologuis, no? Per treballar en una feina en algun lloc. Doncs, per tant, depèn una mica de la formació i depèn una mica també d'on apliques en aquell lloc de treball. Si és que sí, que cal, doncs, bueno, sí, és complicat i és un tràmit que s'ha de fer i a vegades pot semblar doncs, absurd o pot semblar innecessari, però no us podem ajudar més. Si us el demanen, s'ha de fer. Ja us dic, en el cas dels metges, el més clar, o els advocats, tenen que fer l'homologació, no poden exercir com a tal. I això, difícilment, diguéssim, podem fer cap cosa al contrari.
Després, jo responent algunes preguntes que em semblaven relativament fàcils pel xat. Suposo que les persones ja l'han vist, però crec que n'hi ha alguna més, Andrea, que si vols podem anar mirant i entre tots acabar de respondre. Sí, hi ha un parell de preguntes, només per aclarir-ho, el tema de la loteria de la Green Card, que hem comentat al principi. Aquí us enviarem, ara a l'acabar la sessió, aquesta setmana, un correu amb una sèrie d'enllaços i us incloirem aquest enllaç perquè tingueu més informació. Està tot a la web, la veritat és que el Departament d'Estat dels Estats Units ho té molt ben explicat tot a la seva web. I us recomanem doncs, que aneu i llegiu el que hi ha. El tema del cost no estic gaire segura. Jo sé que treure's la Green Card aquí als Estats Units, és a dir, un cop estàs aquí, pot arribar a costar 100 advocats, possiblement entre 800 i 1.000 dòlars. Val? Només els tràmits, entre que presentes certificats, presentes sol·licituds, et fas l'examen biomèdic, etc. Aleshores, en el tema de la sol·licitud per la loteria no ho sé, però us passarem l'enllaç perquè estarà segur que està allà detallat. I després hi havia una altra pregunta del Ferran que em sembla que pregunta sobre si ser parella de fet oficial amb un domestic partnership seria suficient per instal·lar-se a Califòrnia. Em sembla, i si no delegat em corregeixes, aquí el tema del parella de fet no es reconeix. Val? Aquí o s'està casat o no s'està casat. En qualsevol cas, s'ha de fer un altre tràmit a si ho a Califòrnia, és a dir, que tinguis un document que et digui que ets parella de fet a no sé quin lloc, no servirà de massa. És a dir, el que s'ha de fer és fer una sol·licitar aquest mateix tràmit al lloc on es produeix. Si en aquest cas l'estat de Califòrnia, doncs l'estat de Califòrnia. Però directament amb el document no. Però amb ells, diguéssim, és igual. Doncs, per tant, això s'ha de fer. De totes No. maneres, ah, sí. No, una cosa, estic dient, com que veig que el tema dels visats, que és el més complicat, el que es fa més preguntes, com segurament era previsible, dir-vos també que això dels visats també és dinàmic, va canviant i va evolucionant. I, per tant, el que pot ser vàlid avui, d'aquí uns mesos ja no ho és, o tant han sentit que ho han facilitat o que ho han dificultat, no? I en aquest aspecte també, si no és una cosa que és molt immediata, heu d'anar mirant perquè això és, les condicions van canviant. I a més, els Estats Units en aquest tema juga bastant, d'una manera bastant evident, no? És a dir, si imaginem-nos que pel que sigui necessiten metges, facilitaran tot el que sigui perquè un que sigui metge pugui aplicar un visat i obtenir-lo. Si s'obren metges, ho dificultaran, és a dir, és molt difícil. Doncs, per tant, en funció del cas particular i la situació del moment, és millor anar monitoritzant com està la situació perquè això és totalment va canviant. Ens trobo moltes vegades amb gent que ens diu, home, però això no ho demanaven abans. No, abans no, però ara sí. Abans no ho demanaven i algú ha decidit canviar-ho per algun motiu, que pot ser evident o no pot ser-ho, però això ho van canviant. Per tant, tot el que us diem avui, el que pugueu trobar a les pàgines web avui, té la validesa d'avui, diguéssim. A mesura que van avançant el temps, pot anar variant. Andrea, si vols, seguim si Doncs, pot haver més sí, preguntes. jo crec que ja hem respost la majoria, perquè moltes estan al xat, pregunteu sobre buscar feina, tipus InfoJobs. Us he posat la pàgina Indeed, que seria una semblant a InfoJobs. De totes maneres, aquí als Estats Units és molt habitual doncs, buscar feina a través del LinkedIn o a les mateixes pàgines web de les empreses. Jo crec que més o menys ja hem respost tot. De totes maneres, en el mateix correu us enviarem la nostra adreça electrònica, on ens podeu doncs, seguir preguntant tots aquells dubtes que tingueu i que avui no haguem resolt. I si vols, delegat, doncs ens acomiadem. Sí, bueno, hem estat més del que ens pensàvem i en qualsevol cas, ja us dic que no es tractava de ser una sessió absolutament que ho abarqui tot. Avui era una sessió introductòria i que ens podeu contactar per correu electrònic per coses particulars o casos concrets i nosaltres, a mesura que puguem,
us donaré una resposta i us dirigirem allà on pot haver la informació precisa que necessiteu vosaltres. I no només, diguéssim, els que avui esteu aquí, sinó altra gent que pugui tenir un dubte, aquesta també és la nostra feina, no? Sabem que és complicat, sabem que a vegades pot ser frustrant, fins i tot. Sabem gent que ha estat intentant aconseguir visats i no l'han aconseguit. Hem passat per la pandèmia, ens vam trobar gent que va perdre beques a universitats molt importants als Estats Units, que us podeu imaginar que són molt difícils d'aconseguir perquè no va arribar als visats a temps, perquè, com us deia al principi, ens vam trobar amb això, que es va allargar excessivament molt més de lo normal els terminis que s'havien obtingut, i això, doncs, podeu imaginar la gent que li va passar això, doncs, no li va fer gens de gràcia. Però nosaltres, diguéssim, en tot aquest tipus de coses tenim la incidència que podem tindre, no? Podem consultar, podem demanar i podem això. Però en molts casos no depèn de nosaltres. En el qual sí que us animem una mica és anar amb temps. Si la vostra idea és vindre en algun moment als Estats Units, bueno, doncs preparar-ho amb temps, identificar exactament on voleu anar, què voleu anar a fer i quins tràmits teniu que tindre. I a partir d'aquest moment, fer-ho amb temps. Un cas molt, molt simple i molt fàcil. Jo entro la gent que demana l'ESTA el dia abans d'agafar l'avió. Perquè tu pots comprar-te l'avió, el bitllet d'avió, te pots comprar l'avió sense tenir l'ESTA. Allí rebes un correu que et dirà que necessites l'ESTA. L'ESTA pot ser tan ràpid com unes hores, pots trigar-te 3 o 4 dies. Si tu t'agafes el bitllet d'avió, si t'agafes el bitllet d'avió amb temps perquè et surti més barat, però no treus l'ESTA fins el dia abans, si surts el dia abans de la tarda, al matí tinc el vol, et pots trobar que no tens l'ESTA, et pots trobar que no et deixen entrar a l'avió. Doncs aquest tipus de coses són cosetes que són molt simples, però que et poden fer, diguéssim, facilitar o dificultar molt, molt el viatge, no? Coses més complexes com vindre a treballar, vindre a estudiar i tot, doncs planifiqueu amb temps, exploreu totes les vies i penseu que probablement estem tots plegats una mica mal acostumats al que és la Unió Europea, que tot és molt fàcil dintre molts dels països de la Unió. Als Estats Units no és tan fàcil i els Estats Units és un país on no voleu, diguéssim, venir i fer alguna cosa il·legal, perquè té unes conseqüències importants, des de la deportació, que no et deixin entrar durant molt temps, etc. I, per tant, s'ha de mirar bé les coses. A partir d'aquí, lògicament, és un país molt interessant, amb moltíssimes oportunitats, com també comentàvem la Montse i l'Àngels, i és un país on diguéssim, bueno, lògicament, és la visió de cadascú, no? Sobre el país. Però és un país el que és, a nivell professional hi ha molta gent que ha vingut, ha trobat molt bones oportunitats i és un país també molt divers. Vull dir, no és el mateix estar a Nova York, que està en un poble petit, un estat del Midwest. En qualsevol cas, això ja és una experiència personal on voleu estar. Des de la delegació estem a al vostre servei i sempre que tingueu dubtes, i ja us deia, més enllà del que avui, sempre us podeu adreçar a nosaltres i us ho animem també quan vingueu aquí, contactant els casals, perquè és la manera també també que et vagin resolent dubtes aquests, conèixer gent que està com vosaltres, que et poden donar recomanacions interessants per, com us deia al principi, estalviar-vos temps, diners i disgustos. Gràcies i fins a proper anirem fent aquesta sessió més endavant. Fins a vegades.